d'octubre, Dia Nacional Valencià, del Regne de València, del País Valencià, de la Comunitat Valenciana, l'equip de futbol volant ha volgut traslladar-se fins a la plaça de l'Ajuntament de València, on a les 12 del migdia la Real Senyera baixarà sense inclinar-se davant de ningú, tal i com mana la tradició. Intentarem arreplegar les possibles sensibilitats que es manifesten avui en la plaça i, a més, tindrem l'afegit perquè el cap del Consell vol traslladar la festivitat al primer dilluns d'octubre. 12 del migdia, València. La baixada de la Real Senyera sense inclinar-se davant de ningú, tal i com mana la tradició des de fa centenars d'anys. Acompanyen a la baixada de la Senyera les 21 salves, que és l'única manera militar d'honrar a la nostra bandera. Una Real Senyera que va estar protegida des del 1365 fins al 1707 per un cos de 100 ballesters denominat el Centenar de la Ploma. I gràcies a Pere II el Cerimoniós, en l'arribada de Felip V, tots aquests furs van ser abolits del Regne de València. Bé, ara estem en la plataforma juvenil valencianista i la Convenció Valencianista, on despleguen una Real Senyera d'uns 200 metres quadrats per a participar en la processó del 9 d'octubre. Quina denominació seria la més correcta i adequada per a vosaltres per a dir-li al territori valencià? Nosaltres des de la Convenció i des de la plataforma li denominem València. I moltes voltes a títol personal ja són prou les persones que li denominem la nació valenciana lliure i sobirana. Real Senyera, única bandera, i sí que és cert que en molts actes, com avui, utilitzem l'estrelà, que és una bandera de lluita i representa els nostres drets com a poble, la nostra llengua, la nostra pròpia cultura. L'estrela roja té unes connotacions d'esquerres i les dues s'utilitzen en el valencianisme independentment, les dues com a bandera de lluita. La llengua valenciana és una llengua independent de qualsevol altra, o l'idioma valencià. És una llengua valenciana del poble, feta pel poble i per al poble, independentment de qualsevol altra que ens estiguen imposant o... Per a nosaltres el principal problema en aquest moment és el tema identitari, la intromissió del català en les escoles i en les institucions i la despersonalització per culpa de la deixadea del PP de tants anys en el govern. El nom històric és el de Regne de València, que ningú ha derogat. El Juan Carlos I és rei de València en els seus títols, però acceptem com a unitat com a nom històric, rebutgem frontalment el País Valencià. Totalment, històricament no n'hi ha altra, tot el més ha sigut un intent catalanitzador d'impondre la bandera 4 i barra per parlar d'aquests països catalans. Llengua valenciana, la que diuen les nostres classes, des d'Ausiàs Mar, Joan Martorell, Isabel de Villena, Sant Vicent Ferrer, tots han parlat de llengua valenciana des del segle d'or fins ara. La Real Senyera és una senyera que té molta història al nostre país. Com he dit abans, també s'utilitza durant la Segona República i, per tant, és un símbol que és acceptat llargament per tots els valencians, però també hi ha altres símbols, com el Penó de la Conquesta, que jo crec que s'haurien de recuperar per a recuperar un poc la nostra història. Nosaltres som partidaris defensem la unitat de la llengua, però per a nosaltres, al nostre país, al nostre territori, com anomenem la nostra llengua és valencià. Malgrat que en altres territoris té altres noms i se diu català, mallorquí i té moltes nomenclatures, però per a nosaltres s'ha de dir així al País Valencià, s'ha d'anomenar valencià sense entrar en confrontació amb altres territoris. O sigui que vosaltres estaríeu a favor de la unitat de les llengües en si, les llengües que conformen... Sí. I la part dolça del 9 d'octubre se l'endú la mocaorà. La mocaorà és una tradició valenciana que es celebra per el dia de Sant Donís, dia dels enamorats valencians, i es regala a la parella. Se fa perquè en el 1707 Felip V, el Borbó, va prohibir que es dispararen traques i coets. Els pastissers de la ciutat, per a manifestar-se d'alguna manera, van fer un pastís, que és la piruleta, i el tronaor, honrant aixina el festers de la ciutat.
Les frutes tenen un altre significat. El significat és que quan acabava la temporada de collita de l'estiu, en les reixes, els enamorats a les parelles deixaven un mocaor en frutes de temporada i també els passissers van aprofitar esta data per a celebrar la tradicional mocaorà. Bueno, com sabeu, el cap del Consell vol canviar la festivitat del 9 d'octubre a dilluns. Què representaria per a vosaltres el canvi? Perquè, clar, no seria el mateix. Home, no, perquè el 9 d'octubre té que ser el 9 d'octubre, no pot ser un altre dia. Tu tens que celebrar el 9 d'octubre quan toca, perquè és un dia per a celebrar la valenciania, no pots canviar el dia perquè sí. Què pensarien els estrangers i els turistes que venen a València? Què pensarien si preguntaren què esteu celebrant i digueres el 9 d'octubre i es farà un 12 d'octubre, per exemple? No quedaría bien. Pues que no estoy de acuerdo. Es una tradición y tenía que estar como el 9 de octubre, que es cuando el rei de Jaime entró a Valencia. Mal, perquè si sempre ha sigut el dia 9, no sé per què l'han de canviar a un dilluns. It is a great experience to be here right now, and I think it's great that everyone's here together to celebrate being Valencian. Yes, I definitely would love to. I fell in love with the country. Hem conegut les diferents sensibilitats del 9 d'octubre, però el que està clar és que tots hem estat junts baix els plecs de la Nostra Senyera.